He triat aquests 3 personatges perquè no n'hi caben més. Jo les convidaria a tots. Som molt proper amb tothom. Na Lila la conec només d'un dineret que coincidírem i vaig trobar que era una persona molt interessant. He seguit una mica la seva trajectòria i m'apassiona el laboratori d'idees de la Fundació Darder Mascaró, de l'obra cultural balear i, sobretot, el tema verds, ja que som dels més antics socis del Greenpeace i del GUP. M'ha cridat l'atenció, ja que tota persona que vol canviar el món per fer-lo una mica millor i que sense ànim de lucre fa coses pels altres defensant les seves idees m'agrada. Sobretot, si defensa els col·lectius més indefensos, té la meva admiració. Amb Miquel Àngel hi ha amistat des de fa molts d'anys amb la seva família, encara que les poques vegades que hem coincidit amb ell, a la Fira del Llibre o en aquests dinerets. De la seva obra, recorda els contes ecològics que vaig trobar un dia a la biblioteca i tinc alguns llibres de poesia seus. El que me fa més enveja sana, és la seva participació a la conservació del patrimoni Arca. M'ha cridat l'atenció primer que és proper, té un grup de club de lectura, que la meva germana hi va, molt senzill, i crec que pensa molt les coses abans de contestar o prendre una decisió i això no és molt corrent. Amb en Pep no he coincidit mai amb ell, encara que crec tenir amics comuns i passions similars sobretot per la pintura. Tinc un llibre seu, no he coincidit a cap mostra de pintura amb ell, però el guard amb tots els llibres de pintors que m'agraden. Em crida l'atenció, endemés de per artista, tinc molt bon record de tots aquells pintors amb els que he estat fent xerrades durant llargues estones, estant dins els seus tallers, ja sigui com en Bosser, Codorniu, Coll Bardolet, Gil, Martí Company, Gaspar Riera, Teresa Mates, Maria Vic, etc. Tots ells són vivències que no oblidaré, més que comprar un quadre a una galeria o subhasta, perquè l'acompanya a aquella hora baixa assegut amb l'artista i que repetiria, per lo qual estic segur que serà gratificant conèixer-lo de prop. Finalment, què espera aquest 5è dineret? En primer lloc, passar-m'ho molt bé. El dinar sempre és excel·lent, i és una oportunitat per retrobar gent que admiro i a la vegada conec noves amistats, a l'hora d'emportar-me lo millor de cada un per a la meva petita guardiola que hi guard pensaments, opinions, dites i records que de vegades trec i me serveixen per la vida diària. No he aconseguit que em gravin en vídeo. Amb en Miquel Vidal no he tingut relació, llevat d'un dineret a Can Biel, de Pòrtol. En Pep Suari i en Miquel Àngel Lledó els conec per la seva trajectòria artística i literària, respectivament. A Miquel Àngel el seguesc habitualment pels seus articles i activitats culturals. D'aquest dineret espero aprendre molt i a la vegada gaudir de la conversa i la companyia. Amb el conductor no hi tenc cap relació. El vaig conèixer a un dineret en personatge i vàrem encollar. No tenc relació amb cap dels demés. Tampoc no en tenc present cap dels altres, però sé que el conductor és el jutge de pau de Marratxí. Del 5è retrobament, espero que sigui tan agradable i la gent que hi participi sigui tan oberta com els altres dinerets que he tingut el plaer d'assistir. Segur que el dinar serà bo i les postres estaran a l'alçada, ja que sempre que hi ha en Miquel Vidal el dolç està assegurat. Hola. Bé, en Miquel Vidal conec com a poden netejar perquè jo vaig bona part de la meva adolescència i joventut la vaig passar en el Club Juvenil Gaudium. No record que ella en formés part, però sí que el record com a veïnat i especialment com a forner, no? Que és la seva faceta segurament professional més coneguda, i també darrerament com a jutge de pau, de Marratxí. Me pareix una persona bastant oberta, amb la qual es vol fer dialogar i entablar conversa, i crec que serà, en aquest sentit, serà un protagonista prou adient, no? De la resta de convidats, bé, conec evidentment na Lila Tomàs, Pont d'Inquera, per la seva trajectòria política, però especialment com a activista, no? Al front de l'obra cultural, també recordo la seva etapa com a directora de l'Institut Balear de la Dona, i bé, també crec que és una persona que lluita per uns valors en els quals creu i en els quals compartim en bona mesura, més enllà de la ideologia, no?, que pugui professar,
i també crec que serà una bona companya de taula. I per últim, potser el que menys conec és en Pep Suari, tot i que és una persona que té una reconeguda trajectòria com a artista, com a pintor, no? Però bé, també per la poc que el conec és un home que transmet bonomia, tolerància, i per tant crec que serà una taulada prou rica i diversa, i espero, com sempre, que aquest dineret sigui tan agradable i apetitós com és que hi ha hagut fins ara. Hola, bon dia a tots. Bé, sobre el dineret i el conductor no el conec, ni el coneixia. Coneixia l'anterior, no sé si era anterior, però no tinc el gust de conèixer-lo, i tinc curiositat. Normalment els jutges de pau són escollits de persones coherents i amb un historial de bona gent. Respecte als altres dos convidats, en Lila hem coincidit en moltes manifestacions, en moltes reivindicacions, tant per Palestina com per la llengua, com per la defensa del territori. El que passa que tampoc he xerrat molt amb ells, no? Sé que tenia vinculacions polítiques, però sobretot socials. Després també amb Miquel Àngel, també el coneixia perquè la seva dona i la meva dona feien feina plegats i havien coincidit alguna vegada, potser un sopar a la fresca, potser en situacions esporàdiques. Tampoc és que hagi xerrat molt amb ell, però el conec, el saludo, que ja és important. Respecte també a el que espera el dineret, afiançar una miqueta més el coneixement d'aquestes persones, perquè a vegades, després de tants anys, crees un vincle molt superficial i crec que és una bona oportunitat, gràcies en els dinerets que fem, el que fa en Biel. I res, content d'estar entre vosaltres.
Miquel Àngel, vinga, quin consell donaries als que desitgen començar a escriure poesia en català i trobar un estil propi? A veure, jo crec que, supos que com en Pep, o sigui, escriure poesia és simplement, o pot ser simplement una necessitat. Vull dir, jo abans explicava que en el meu cas jo crec que sempre m'ha agradat escriure. Vull dir, de fet, jo no vaig començar a escriure poesia, jo vaig començar a escriure 2 llibres de narrativa infantil i juvenil. Un relacionat amb la primera guerra del Golf, quan Saddam va envair Kuwait, que era un conte pacifista, que era una història de 2 nines que se trobaven en un campament a Mallorca, una nina àrab i una nina europea, i un poc la confrontació d'aquests mons, no? I rompre prejudicis de coneixement d'altres cultures, no? I després vaig editar un llibre amb en Lleonard Montaner, que és de 10 contes ecològics, que és un llibre que he fet servir bastant a escoles, perquè eren 10 contes relacionats amb problemes que encara avui, dissortadament, encara perduren, no? I la meva arribada a la poesia realment va ser en un moment que va coincidir quan vaig fer 40 anys, que van passar una sèrie de coses a la meva vida, que són coses que passen a tothom, però que vius d'una manera intensa, no? Al voltant dels 40 anys van morir mon pare i mon mare amb un any de diferència, te n'adones que estàs passant de la joventut a l'edat adulta, van descobrir el trastorn del segon dels nostres fills, d'en Lluís, no? I jo tot això tenia necessitat d'expressar-ho, però d'una manera, no sé si dir poètica, però d'una manera molt associada a l'expressió del sentiment. La poesia que intent fer està molt lligada a l'expressió del sentiment. Com deia, ja m'agrada que digués que no, intent que no sigui hermètica. Una de les coses que m'interessa és comunicar, dir coses, no? I per tant pot funcionar perfectament com a prosa poètica, no? Però ara mateix, per exemple, això faré un poc d'espoiler, però el darrer que tinc, que m'ho ha agafat el Gall editor, és un llibre que serà un dietari que parla d'una... Bé, jo ara fa 4 anys vaig tenir una leucèmia, gràcies a Déu la vaig superar, i he fet, com que una de les coses era que tenia temps, vaig estar aïllat com a 37 dies, i després tot el tractament, quimio i tal, no? I és un dietari on parla, evidentment, de l'evolució de la malaltia, del suport que vaig sentir per part de família i amics, però sobretot també tracta de parlar una cosa que sí que és molt qüestionada, en part en raó, que és la sanitat pública, però que gràcies a Déu la tenim, o per fortuna la tenim, i molts països ja la voldrien tenir, no? I vull dir que realment la poesia és vera que m'ha permès aquest vessant d'expressar sentiments, però en general a mi el que m'agrada és escriure. I animaria a qui se sent poeta a fer-ho, a escriure, i una de les coses difícils, m'imagino que això també passa amb el tema de la pintura, de l'art en general, és tenir veu pròpia. Vull dir, veu pròpia vol dir, com a forner, segurament per mi això és d'en Miquel, perquè té aquest estil, té aquests ingredients, i teniu veu pròpia, avui en dia que hi ha tantíssima gent que escriu, que a més que escriu molt bé, pot ser el més complicat, però animaria a la gent que vol escriure a tenir aquesta veu pròpia, i també l'altre dia, ja cap, amb el de l'Agnès, que també desmitificar un poc això que sigui la parenta pobra de la literatura. Per ventura, això de la parenta pobra ho és si la tractam des d'un punt de vista comercial, però realment hi ha poetes magnífiques. Ara mateix hem celebrat el centenari d'en Joan Alcover, que ja m'agradaria a mi qualque dia escriure un poema com en Joan Alcover en Costa i Llobera, per preparar exemples clàssics, no? Però seria una mica això. Sí, molt bé. De la fotografia, i si la fotografia t'inspira a l'hora de crear les teves pintures, i on creus que aquesta sensibilitat artística també a l'origen en les rajoles hidràuliques que feies teu padrí? El que tenia és que, fer rajoles hidràuliques, treballava en una fàbrica fent rajoles hidràuliques, no? Però sobretot era una persona molt vinculada amb la naturalesa, molt sensible a l'hora de tractar les plantes, va fer una vinya amb una muntanya així que estava a l'ombra i treia vi. Penso que era una persona
hiperconnectada amb la Terra. I això és una miqueta la relació que jo tinc. Jo visc la fotografia com un hobby, però que també l'aplico a la pintura, que faig servir. Però sobretot amb la fotografia tinc una relació especial. L'agafo com una espècie de zahorí que es deixa anar, va cercant i troba un tema. I el pèndol sempre damunt. En aquest cas, tocar el mòbil, però sempre amb molta càmera damunt, no? I és com una cerca d'imatges que connectes o que et cerquen, no? No vaig a buscar, no ara faré un reportatge sobre les platges de Mallorca, no. Jo vaig mirant, observo, miro, és el zahorí, em diu, ostres, aquesta imatge, mira, pam, me capta, no? I llavors utilitzo la temàtica aquesta de la fotografia per la pintura. Quan tenia 18 anys vaig dir, vols ser fotògraf o pintor? I vaig dir, el més complicat és pintor, doncs pintor. Mira, trobes que el fet que el teu pare fos magistrat va influir la teva manera d'entendre justícia, la política i el compromís? No t'ho sabia exactament. Sé que el fet que mon pare fos magistrat sí que me va influir molt en el concepte de justícia que me'l va transmetre i que en aquests moments hi penso molt amb ell quan veig tots els desastres que estem vivint en el món judicial que s'està ficant tant en política i que està fent tant de desastres. Ara que sí me va influir el fet que jo vaig donar la passa cap al compromís i cap a la lluita política, el fet que vivia en una família d'11 germans, en una situació de franquisme i que això sí que me va recordar que el fet que mon pare fos una persona de dretes, molt catòlica i molt, diríem, com a molt estricta, no? Molt recta amb els temes de justícia, sí que evidentment me va influir, això és cert, sí. Va parlar cap al contrari. Sí, jo em vaig anar cap al contrari. Jo sempre dic que som ateu per gràcia de Déu. Per gràcia de Déu. Jo també. Sí. Jo hem fet la vostra videobiografia, com dic algun dia, els escrits que he trobat, i en comú teniu diverses coses que m'ha cridat l'atenció. La primera de totes és que en els quatre vos encanta viatjar. Gairebé heu fet mig món, deixeu-m'ho entendre, que és el més de sona, i m'ha xocat. La segona cosa que m'ha xocat és que tots heu estat en temes polítics, supos que per això de viure el caudillo, i el caudillo tot m'ho va fer un poc polítics. A tu, que m'has estat inclús fundador d'un partit polític, veus? Crides l'atenció. I tu que has militat en les esquerres a base de beques quan te vaig conèixer, però això fa molts anys i segurament que no te'n records. No. I l'altra cosa, que també vostè, se m'està secant ja, es nota que no estic avasat a xerrar en públic. L'altra cosa que m'ha cridat l'atenció és que vos preocupa tots quatre la natura. I de fet esteu implicats. No sou teòrics. Lo normal, dins del meu món es troba molt de teòrics. No pràctics. I vosaltres m'heu cridat l'atenció per ser pràctics. I llavors, la darrera cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que cap de vosaltres vos preocupa el que li preocupa a tothom, els euros. És algo, o bé sou rics, pot ser enhorabona, o bé teniu una jubilació molt bona, també enhorabona, però a cap us preocupen els euros, cosa que avui en dia és la major preocupació de tothom. Vos podria dir un parell de coses més, però aquestes quatre són les que m'han cridat més l'atenció. Molt bé. La pregunta que li faria jo a en Miquel Àngel és... Miquel Àngel,
tu saps que cada any fas el camí o quasi cada any fas el camí de Sant Jaume o de Santiago. Sí, sí. Realment No. se treu. Se redirà que no saps. Bueno, això té a veure també amb un aspecte personal. Jo vaig començar a fer el camí de Sant Jaume l'any 2010. L'any 2010 nosaltres llavors teníem 3 fills i va ser l'any que va morir el segon dels nostres fills, que era que tenia un trastorn una discapacitat, que tenia un trastorn autista, no? Però bé, evidentment no va morir d'això, va morir d'un tumor cerebral, no? Llavors, pareix un tòpic, perquè és de les coses pitjors que te poden passar, no? Perdre un fill, no? I jo tenia necessitat de fer alguna cosa, la meva dona, la meva parella, en aquell moment no estava per res i jo vaig dir, no sé, me'n vaig tot sol, no? Finalment no vaig partir tot sol, va venir un fill major me va voler acompanyar i la veritat és que jo des de l'any 2010 fins a enguany, que si Déu vol hi tornaré, cada any he anat a fer camí de Sant Jaume, incloent els 2 anys de Covid, no? Què hi trob en el camí? Jo te diria que hi trob com a una connexió amb tu mateix. És a dir, si tu me dius però que és que és molt guapo, i dius, sí, té trams vells, però té trams que passes per dins un polígon industrial. Quan arribes a les ciutats, ara estic pensant en Burgos o a Logroño, que trams no tenen cap atractiu, com si anessis per aquí pel polígon de Marratxí o això, no? Però sí que té una cosa que te permet el fet de caminar. Jo no sé si a tu t'agrada el món de la meditació, però te condueix a la meditació. No és que tu diguis, no, vaig a meditar, sinó que el propi fet de caminar i d'estar en un entorn de paisatge i de gent que fa el mateix que tu, te fa com a sentir en comunió amb aquell ambient, no? Amb independència de les creences. És vera que també és un camí que si t'agrada el món del patrimoni és riquíssim, tot i que com més va hi ha més... Jo me'n recordo que la primeria, els 4 o 5 primers anys, moltes ermites o iglesietes petites estaven tancades i amb independència, estaven obertes, perdó, i simplement era, encara que no fossis creient, t'aturaves, descansaves, feies una meditació, reposaves. Ara estic per dir-te que el 95% estan tancades perquè hi ha un nivell de vandalisme enorme, extraordinari. Però jo ja t'hi dic, i és un sentiment compartit. La gran majoria de gent que ha fet camí de Sant Jaume té alguna cosa que enganxa, simplement és això. I és mal d'explicar, perquè jo diria, prova-ho, i llavors tu diràs, evidentment t'ha d'agradar caminar, vull dir, tot i que avui en dia el pots fer quasi a la carta en el camí, hi ha vehicles que te duen el pes, tu pots anar amb una motxileta pràcticament amb una muda per si plou, una capolina per si plou. Jo a la primeria eren 3 i el fèiem clàssic, vull dir, amb una motxilla que pesava mínim 9 a 10 quilos, 9 a 10 quilos ho dus bé, 10-15 quilòmetres, a partir des que fa 15 ja comences a... Però ja t'hi dic, a mi, si ho hagués de definir, m'aporta molta pau i molta serenitat. Quan tornes camino és com si m'haguessin fet un reset, no sé com explicar-ho, com si m'haguessin pastat de nou. Quins autors t'han influenciat més en la teva manera d'escriure? Com tens el poema d'una imatge, d'una emoció o d'una experiència? Has contestat un poc la segona part, abans? Sí, per fer-ho breu. Sí, però quins autors més t'han influenciat? Jo realment, jo vaig estudiar la carrera de filologia hispànica, però també va ser una cosa com, no t'ho vull dir una brusca, però jo havia fet oposicions, ja era funcionari, vaig fer oposicions a funcionari de l'administració de l'Estat, després venien les autonomies, les transferències, etc. Llavors tenia temps i tenia com una mancança, no sé si dic acadèmica, de complementar. I és vera que eren aquells moments en què hi havia la reivindicació per la llengua era forta, i no vull dir que fos el principal motiu, però va influir, i me vaig interessar, me vaig informar i me vaig matricular. Llavors el tema que t'havies de matricular a filologia hispànica i quan estaves en el tercer any podies fer filologia catalana. Ara, esclar, permet fer una cosa o l'altra. Llavors, és vera que me vaig inclinar per la part de la literatura i vaig descobrir una sèrie d'autors en català que sincerament
m'ho van agradar, no? Si he de parlar d'influències, per al meu estil pot ser Miquel Martí i Pol, seria un referent, que fa una poesia des del meu punt de vista molt humana, també molt reivindicativa, molt lligada també a l'expressió dels sentiments, però un poeta que sí que és vera que me va marcar, no sé si és perquè en aquell moment era un poeta també bastant social i tenia un llenguatge molt planer, és en Benedetti, Mario Benedetti, que a més Mario Benedetti molta gent no ho sap, però estiuetjava en esport de Pollença. I mon pare era militar i va estar a la base de Tindros de Pollença, el va conèixer i venia cada estiu pràcticament a una pensió, i potser n'hi hauria molt més, no? Però si hagués de parlar de dues influències que crec que m'han marcat a l'hora d'escriure serien aquests dos, en Miquel Martí i Pol i en Benedetti. En territori has compartit exposicions, molts artistes, també has conegut nombrosos pintors durant la teva etapa a la botiga, de tot dedicat a les belles arts. I hi ha algun pintor que t'hagi marcat especialment, sigui per la seva manera de treballar, per la seva personalitat? Quin te quedaries de tots ells? Des que vas conèixer dins la botiga venint... De fet, tot va ser una botiga que va muntar Miquel Barceló, correcte, i un soci de Barcelona, que és el que jo coneixia. Jo no coneixia Miquel, coneixia el soci de Barcelona. I vaig conèixer Miquel. Però a nivell que he fet amics, he hagut 3 pintors, un japonès, un alemany i un serbi, que eren clients de la botiga. I això em va donar l'oportunitat de poder exposar al Japó, de poder exposar a Alemanya, i a Sèrbia no he exposat encara, però estic convidat. Vull dir que, més que he fet amistat, hem fet molta amistat, i aleshores som amics i ens veiem sovint, i això ha sigut el més important dins d'aquesta etapa. I que t'hagin influenciat? A nivell artístic, no especialment. La influència més ha vingut a partir de treballar molt. És evident que Antoni Gerardo, que era el meu mestre, em va influenciar a nivell de tècnica, però després ha sigut a base de treballar molt, eliminar el que no t'agrada, intentar buscar uns camins que tu estiguis còmode. Però influència directa tampoc. Molt bé. Quins són els principals reptes que afronta avui el moviment feminista i quin podries com a primer repte aconseguir? Jo crec que el principal repte que té el moviment feminista en aquest moment és aconseguir la unitat que s'ha perdut. S'ha perdut la unitat aquí, a Mallorca, i s'ha perdut a nivell de l'estat espanyol i s'ha perdut en gran part dels països europeus. No? I jo crec que hauria de ser un objectiu imprescindible aconseguir recuperar la unitat i que tornés a ser el moviment fort que ha estat durant aquests anys anteriors. No? I el principal repte és vèncer el patriarcat i vèncer la violència masclista que du implícit les relacions humanes basades en el domini, no? En el domini d'un sobre uns altres. Però, sobretot, si hi ha unitat de tot el moviment feminista, s'aconsegueix avançar molt i s'aconsegueix posar, diríem, en la vida quotidiana els grans reptes damunt la taula. No? Mentre hi hagi aquesta divisió, torna a haver-hi una baixada de l'activitat i sempre el patriarcat i el món en general destacarà la divisió i destacarà allò que ens separa en lloc d'allò que ens uneix. No? I jo crec que en aquest moment la preocupació és aquesta, que no hi ha manera de tornar a enganxar-nos i que siguem un únic moviment feminista. No? I el drama és que no només és aquí, el drama és que és bastant general. Han ficat aquí una falca i no la separen. Jo crec que va venir des dels Estats Units, i tu el que te dic. Pot ser que aquests reptes només estiguin visualitzats per millorar-lo d'aquí i no el d'Afganistan i tot el que ve per allà? I pot ser com centrar-lo més... Jo crec que serà per millorar, per
per aconseguir canviar la mentalitat de la gent. O sigui, el patriarcat és sobretot la mentalitat. No només és aquell agressor, aquell violent, és que és la mentalitat des qui pensa que l'home és superior a la dona i que si la dona, si l'estima, pot fer amb ella el que vol. Aquesta és la teoria, no? I això és la pràctica quan hi ha aquesta violència tan generalitzada, no? I jo crec que en aquest moment això seria el més important, aconseguir canviar la mentalitat, no? I avançar en aquest canvi de mentalitat. Dins del lema, si vols pots. I siguem un home molt inquiet que ha fet moltes de coses, inclús ha fet vi, que ja es diu. I trepitjat. No? Segons he llegit, vas fer vi per tu. Bueno, no, o sigui, els meus avis tenien tots dos vinyes, llavors nosaltres fèiem, però clar, jo era petit, trepitjàvem vi i vivia el procés, tot el procés, però no és que jo... No el vas fer per tu, no vas aplicar aquest lema teu de si vols pots. Jo el provava, obria la gelera amb 10 anys i provava i estava bo, feia de Catalunya. Està molt bé. La meva pregunta és, quina és la cosa pendent que saps que no serà possible fer? Que saps? Sí. Que saps? Bueno, jo no diria mai que no ho podia fer. Crec que era una il·lusió que sempre he tingut, que deia, quan sàpiga pintar, un reset. No t'emociones, inquiet. És que són... La pregunta té el seu. Sí, però és perquè... voldria aprendre a tocar el piano. Un glopet d'aigua. Em costarà molt, sí. Sí. És molt difícil. Tal com ho tinc, haig de fer feina, haig de treballar, estar amb les netes, serà molt difícil que jo pugui aprendre a tocar el piano en aquesta edat. Però és un dels meus somnis. Sí. Després explicaré per què passa tot això. Val. El meu pare tocava el piano, la meva germana toca el piano. Quan connecto una família, costa parlar. És la teva il·lusió, que també toques piano com ells. Sí, bueno, passava. Quan la meva germana té dues germanes, una té la carrera, l'altra sap tocar el piano, però també. Jo vaig estudiar piano, tenia 7 anys, però vaig estudiar un any, vaig dir, m'agrada jugar al carrer amb els meus amics, i vaig estudiar el piano. I pensava, quan sàpiga pintar bé, aprendré a tocar piano, però jo encara no sé prou, no? Entès. També gràcies a Xuleta, jo és que si no veig a Xuleta no. Seguidora del Barça femení. Sí. I d'esquerres, activista política, és amb un currículum bastant llarg i públic. Molt d'anys. I públic. Bueno, a 16 anys estàs d'enhorabona perquè és un gran fet. Jo la primera pregunta que te vull fer és què opines d'Esquerra Negreira? M'ha sorprès molt aquesta pregunta. Jo te l'explicaré. Esquerra Negreira té dues vessants. Una del Barça i dues la corrupció econòmica, política, deportiva. I com que jo sé que tu ets una persona implicada, tindràs una opinió. Sí. Home, ja està clar que Esquerra Negreira aquest és un exemple clar de lo que acabes de dir, de la manipulació i de la corrupció del món futbolístic que s'ha donat ara. El fet que els clubs siguin societats anònimes deportives ja te demostra que són empreses i que hi ha molts de doblers per mig, hi ha apostes, hi ha joc, i clar, tot això després qualque dia surt a la premsa i esclata un cas com aquest, però tot allò que hi ha per darrere, ara mateix, tot aquest follon que ha muntat la FIFA de voler fer el Mundial pròxim, tot això demostra que
que el món del futbol mou moltíssim de bombers, moltíssim d'interessos i que són empreses en lloc de ser clubs esportius, no? I manipulen molt l'actitud de la gent esportiva que vol seguir aquells equips i tal, i aquesta gent per darrere guanya molt de bomber, que això és que sap greu, no? Això. I la pregunta és què creus que hauria de fer el senyor Sánchez i les esquerres perquè vots no toquin mai moqueta i no tinguis bolígrafo per poder decidir? Home, jo, el pobre senyor Sánchez, no sé què ha de fer més, perquè ha tingut una legislatura que li han caigut per totes bandes i encara sobreviu, no? Jo crec que més que en Sánchez el que haurien de demanar és què ha de fer tota la societat per aturar PP Vox, perquè jo m'agradaria moltíssim que les pròximes eleccions generals se pogués repetir un govern i una legislatura plural com la que s'ha viscut, millorant, evidentment, tot el que s'ha de millorar. Però crec que en Sánchez tot sol no sé què pot fer. Jo crec que en Sánchez ha d'aguantar el màxim possible i ha d'aconseguir els suports possibles per poder repetir legislatura. Una altra cosa és que siguin desitjos i una altra cosa sigui la realitat, no? Perquè tothom parla de que segur que ve PP Vox, segur que ve PP Vox, i ja m'agradaria que com a mínim igual que ara, no? Que hi hagués un govern plural i que hi hagués suficient suport parlamentari de les forces sobiranistes per poder fer una continuïtat que no sigui una paraula, que no entri Feijóo i Navascal, per favor, que no fa una porada entre nosaltres. No, jo amb Feijóo no me'n fa gens, Navascal me'n fa molt. Feijóo. Com a secretari d'Arca, si creus que les administracions públiques fan el suficient per protegir el patrimoni i si poguessin impulsar una mesura, quina seria? I l'altre de la recepta de gelat de llimona que fa tan bon, que fa ensenyar també de mare, si me'ls donen ja les mesures a tots, però ben donades. Sí, bé, la primera pregunta, per contestar-ho d'una manera genèrica, diria que és vera que darrerament hi ha una major sensibilitat cap al patrimoni per part de les opina per part de les institucions, però hi ha molt a fer. Jo, així com abans de la parenta pobra de la poesia, jo crec que en política el patrimoni sempre és una mica darrere molt descuidat, però és una cosa molt curiosa, perquè si tu t'hi fixes, un viatger estàndard, diguéssim, que no és aquí com sol i platja, com venen molt de turistes aquí, quan te'n vas a un lloc llunyà, allò que cerques és patrimoni. No per una qüestió romàntica, sinó perquè crec que és un actiu que té a veure amb la nostra identitat, amb la nostra manera de ser, amb la nostra... Llavors, ara tenim ara mateix molt de fronts oberts perquè cada dia hi ha un marró, no? Per dir-ho d'alguna manera. Però jo crec que una mesura relativament senzilla, però que ningú posa, o gairebé ningú posa fil d'agulla, és que tots els ajuntaments tinguin el seu catàleg. El catàleg de béns patrimonials protegits, perquè si no, clar, això és una porta oberta de dir, hi ha màniga ampla per fer qualsevol cosa. Llavors ens trobem nosaltres, però hem trobat a vegades en campanyes de protegir un edifici singular que té un valor per ell mateix, però si no està catalogat, estàs, diguéssim, en les mans fermades, en el sentit de dir. Jo crec que això és una de les coses que demanaríem, o que hem demanat, de fet, hem fet cartes pràcticament a tots els ajuntaments, demanant que tinguin el seu catàleg. Jo crec que és una cosa important. Respecte del gelat de llimona, a veure, és molt bo de fer aquest gelat. De fet, ara faré spoiler d'un llibre que hem publicat, que tampoc no és poesia, perquè vaig dir que també és un llibre que vaig dedicar a ma mare quan va morir, que té un títol tan poètic com Tocar mare. Tocar mare, allò de dir quan tenim un problema, tocar mare, no? Llavors, realment, jo quan vaig escriure aquest llibre, ma mare, pobra, tenia 77 anys i és veritat que estava dedicada a l'escola i això, però pareixia que havia com a mig superat la de mon pare i això,
I jo, pràcticament, intentava anar cada dia o cada dia sí, dia no, i vaig dir, i ell era, com moltes dones d'aquesta generació, era una gran cuinera, perquè se passaven moltes hores a la cuina, però moltes, vull dir. I vaig començar a anotar receptes, vull dir, d'un pan cuit, unes sopes, I aquest gelat, a mi, jo el recordo especialment perquè quan ella es denomina Joanaina, i quan arribava a Sant Joan feia aquest gelat de llimona i la colca, que tu deus conèixer, amb aquells albercots àcids d'un temps, amb el polsim de canyella i això, i era un espectacle, una cosa realment molt bona, no? I la recepta d'aquest gelat apareix en aquest llibre. El manco estan perquè jo la idea inicial era fer-li un llibre de receptes, però no vaig ser temps, vull dir, per aventura li vaig replegar 12-15 receptes i tot això vaig fer un relat de... Ara, aquest gelat, ingredients bàsics, llimona, si pot ser, ja que llimona mallorquina, si no n'hi ha en aquest cas, en aquest dineret ha hagut de ser forastera, però tampoc no passa res. Llavors, sucre, llet que com a mínim sigui sencera, o semidesnatada o sencera, depèn del grau de cremositat que li vulguis donar, no? Llavors, agafes 2 o 3 llimones mitjanceres, depèn també de la mida, si són petites 4 i si són grosses 2, i jo crec que el secret és posar-li bastanta ratlladura de llimona. I amb un ratllador d'aquest mallorquí de punxa, o sigui, la ratlladura ha de ser fina, que és el que li dona... Exacte, que li dona aquest aroma. Llavors aquí hi ha com a 3 llimones ben ratllades, això mateix que n'hi hagi, i després entre 1 litre i 1 litre i mig de llet. És un poc a pens també, perquè realment jo el que faig a tot això és, o sigui, la ratlladura, la llet i després el suc de llimona, un tassó generós de suc de llimona, no? O sigui, tot això ho mescles. Quan ho mesclis, aparentment se tria, perquè la llimona, però no passa res, és a dir, ho mescles, i el sucre també, no? I el sucre aproximadament, no sé, jo te diria que aquí hi ha un 200 grams de sucre, o sigui, 50 o 200, però jo ho faig a l'antiga. Quan ho tenc tot ben remenat, agafa una cuera al tast, una cueta i al tast. Si s'equilibri, jo som balança de signi, si s'equilibri entre l'acidesa i el dolç és el que t'agrada, dalt i congelador. I ja està, no té més. Llavors, quan algú et servir, que és el que he fet avui de matí, el treus perquè si el fas un dia per l'altre, se te tornarà com una pedra, un gel, no? Llavors el treus i li dones batedora, turmit d'això, i trenques el vidre i te queda amb aquesta consistència. Però no té cap complicació, vull dir, és tan bo de fer com això. Moltes gràcies. A un moment determinat vas crear un pseudònim per a la teva firma artística, que va portar a fer aquest pas i d'una manera d'explorar una altra faceta creativa o continuar desenvolupant aquest projecte? Bueno, vaig crear una altra línia perquè sortia diferent. O sigui, a vegades vaig experimentant recursos, proves materials, va sortir una línia que era abstracta, però molt lineal. Tot molt lineal, però tot sense regles. Sense regles vol dir pols, espàtula i pinzell, però tot és molt lineal, com molt quadricular, no? I vaig dir això, Suari no encaixa, i em vaig inventar un nom que es diu Jan de Vic. Jan, que és un nom normal i corrent, Jan de Vic, que és un poble que està per d'allà on jo soc, Vic, Barcelona, i ja està. Molt bé. Però aquesta línia és molt laboriosa i, entre cometes, poc rentable, perquè du molta feina, i si vaig a vendre un quadre, posem a 1.000 euros, i 500 que s'endú a la galeria, no em surt a compte i ho faig per passar-vos, no? Sí. Però ara la meva línia, en aquest moment, és fer de padrí. No tinc temps de pintar, ni una línia ni sal. A banda de l'anècdota del Rolls Royce, de Monte Carlo, de trobar amb en Ringo Starr i de la presència ja de la princesa Carolina, quines altres anècdotes o vivències curioses recordes de la teva trajectòria artística? I mirant enrere de quina obra i quina etapa de la teva carrera et sents més orgullós? Quin voldries que fos el teu epitafi? Bueno, referent a l'anècdota, o sigui, aquest amic japonès, que, bueno, jo no busco el seu currículum ni pregunto qui és per fer amistat i vam connectar molt bé i després me'n vaig enterar que la seva mare era actriu japonesa, bastant coneguda al Japó, i son pare era el director nacional de Tòquio.
I una vegada que tenien que fer exposicions allà, 3 exposicions col·lectives, amb 4 artistes, hi havia un festival en què la mare actuava i el pare també interpretava una peça sinfònica. I em van dir, escolta, vols venir? I dic, bueno, bé, bueno, envia'm el passaport perquè segurament hi haurà els prínceps hereus allà, tal. Bueno, llavors vam anar al festival aquest i em van seure a 10 metres dels prínceps. I jo duia una càmera petitona i vaig dir, ostres, aquí hi ha moltes seguretat, i vaig dir, amb un segurata, em permeteu fer una foto? I el senyor, el japonès molt educat, diu, un moment, vaig a preguntar, va estar 10 minuts preguntant, i deixar molt de dir, però no. Jo podria fer una foto així, però vaig demanar, va ser correcte, així que vaig veure el festival, Molt educat. 10 minuts, 10 metres dels prínceps hereus, com a anècdota. I, bueno, després, anècdotes aquestes tampoc se n'hi hagi moltes, no? Jo soc una persona bastant discreta i procuro ser moltes. Però aquesta dona, que era també van connectar molt bé, la mare del meu amic van connectar molt bé perquè jo no tinc prejudicis amb ell, jo tracto les persones com a persona, no perquè siguin molt importants o menys importants. Però jo l'he vist arribar a l'exposició que inauguràvem amb el seu cotxe i la gent parat pel carrer, mira, Meiko, mira, ta. I ell a sortir i fem una abraçada. Però bé, Totes. són anècdotes. I per cert, em va convidar a mi a una nit d'hotel perquè jo pogués descansar de l'exposició. Sí. I bueno, quina obra de la teva carrera te sents molt orgullós? Són diferents etapes que he anat visquent perquè no m'agrada estancar-me en cap línia, no? Però jo crec que cada etapa que durant uns 7-8 anys, cada cap m'aporta alguna cosa diferent. I l'important és mantenir aquesta llibertat, la llibertat de poder decidir què és el que vols fer. És el que connectes en aquell moment, és una espècie de teràpia, utilitzes tu la pintura com una teràpia de creixement. Però de totes les etapes són importants, des del principi fins a aquesta darrera, que és estar amb les meves netes. Li he fet més preguntes a ell perquè tinc un llibre seu, fora de dedicar, i de molta pintura que tinc, que de tots els artistes tinc el seu llibre. De teu no tenc obra, tot tinc el seu llibre. Però quin llibre és? El catàleg? És el catàleg? Sí, el catàleg. Aquell és un catàleg d'una exposició... Sí, les tapes negres. I no tenc obra teva. Bueno, has convidat a l'estudi. Molt bé. Comptat de la gent important, això me recorda també un poeta menorquí, en Pons, que era molt amic d'en Saramago, d'en José Saramago. I en José Saramago van fer una amistat literària i personal i tal, no? I va dir, has de venir a Menorca, perquè ell intenta ser de menorquí, diguéssim, un illom en ell mateix, no? I clar, se va córrer la notícia que venia a Saramago i no sé si és coneixit de Menorca, li va voler posar un cotxe oficial i per anar a cercar, no, m'he deixat anar, i va anar cercant el seu 127, van anar amb el seu utilitat i va dir, no, i és el meu amic, jo també estic un cotxe oficial, no, m'ha recordat aquesta anècdota, no? Vull dir que estimes la gent per lo que és, no per lo que representa, no? Jo avui no tens a la Casa Real a fer passamanos i n'hi ha meu nebot de cuinar. Te poden ser molt monàrquic, jo. Ni republicà, som el liberal. Que els joves es volen implicar-se en la defensa dels drets humans i en la igualtat, passen. Bueno, jo crec que dins els joves hi ha de tot, com dins les persones adultes. N'hi ha que s'impliquen realment i que són molt activistes, per exemple, a favor de Palestina, no? L'altre dia a la cadena humana hi havia gent jove i n'hi ha que s'impliquen i n'hi ha que passen molt. I el tema, per exemple, de la Correllengua d'enguany, que ha estat el Correllengua de tots els territoris de parla catalana, s'ha vist que s'implicaven moltíssim i que hi ha molta activitat. I també n'hi ha d'altres que passen. Jo crec que dins la gent jove és el mateix que la societat, no? Hi ha de tot i ens agradaria a nosaltres, perquè ja tenim molt d'anys, que hi hagués més gent jove a totes bandes. A mi em preocupa que, per exemple, les associacions de veïns de Palma, o les entitats culturals, o
o la d'Arca, hi ha poca gent jove que agafi el relleu. N'hi ha que sí, que col·laboren, però normalment solen col·laborar i després passar a una altra etapa, no? I nosaltres érem més d'aquells que agafàvem una cosa i la continuàvem i encara hi som, no? I això sí que me preocupa, que no hi hagi relleu a moltes entitats. Però en general, jo crec que també hem de tenir confiança en que la gent jove passa distintes etapes i potser ara, de 18 o de 9 anys, s'impliquen en el tema de la llengua, la defensa, i en els 30 s'implicaran en una altra cosa, com van fer nosaltres, no? I hem de tenir confiança i hem de tenir esperança que segurament hi haurà relleu. Que clar, els fills els han donat, han estudiat carrera, i ja no volen quedar-se a darrere un tornell, i te sap greu, però també dius, és lògic, perquè si has fet una carrera, si ets metge o si no sé què has d'anar a fer de botiguer, no? Però te sap greu perquè se tanquen els comerços tradicionals o agafen un relleu diferent, perquè ara, per exemple, hi ha molts restaurants que ens han agafat nouvinguts xinesos, i ho fan beníssim, però hi ha una altra cosa, mateix, però és una altra cosa. Ja n'hi ha dos que fan bon variats. Han fet estar a Madona ja mig any i han copiat molt bé. Ho fan beníssim, no? Sí, han copiat de Plaça Prograu i l'altre 30 de desembre i copien idèntic. Sí, ho fan bé. Són bons copiadors. A mi, per exemple, em sap greu com aquells comerços com Can Àngela, saps? Que venen d'estacions, allà, que està tancat perquè van mantenir durant uns anys, però després no hi ha relleu. Això passa també. Ara estic pensant en uns amics que tenen una bodega humil, que a Sant Eugeni, a Vinya Teujan, que és un dic que porta com la qualitat-preu bastant, i són dos al·lots, bé, dos al·lots de Sena Quinta, que van estudiar plegats i eren dos al·lots, exacte. Eren, o sigui, la seva professió eren policies locals, municipals, municipals de Palma, i el seu padrí, el seu repadrí feia vi. I van fer aquesta bodega, que és una bodega petita, família, i ni fills ni gendres volen saber res de fer vi. I està banal, si teníem 3 milions d'euros, van a la bodega i 6 vinyes. I això ho està passant amb moltes coses. I molt econòmic. Qualitat-preu, molt econòmic. I és un bon vi. Molt econòmic, no te caiguin un pal, te pots una queixeta i no t'ho vull tant. Exacte, que és vi millor que general d'escar. Aquí entraríem en un debat. No li diguis un xaval, no? És que no pot ser més barat. La mà d'obra aquí és molt cara. I el vi necessita molta mà d'obra. És impossible que sigui barat. El vi a Mallorca ha de sortir sempre cá, no sé que duguis vi fet de fora i només l'embotelles aquí. Que n'hi ha? N'hi ha que ho fan, però destrapar lo que se diu, no? El meu padrí deia que qui té vinya no dorm ni a nit ni a dia. No, l'ha de cuidar i... No, però és que du vi destrapar-lo. Miquel Vidal, futbolero, navegant i moltes altres coses. Sobretot coneixement. No diria, d'aquí dius que m'ha de ser a Xina? Demà te'n vas cap a Xina? No, i a dos. T'agrada tot el contrari. Això no vol dir que t'agrada discutir. Bon assumpte. Tens l'expectativa de viure molts anys. Creus que arribaràs en el 100? No. Com el meu cunyat Rafael? Creus que arribaràs en el 100? No. Tots els meus pares, tios, de 61, 69, 74, fulminant. Ho he mirat en la genealogia, fulminant, i no tenim temps ni de mirar a l'ambulància. Joan, per què has vist en el 100? Que et vagi bé. La cosa més que m'ha cridat més l'atenció és que creus en la justícia. I això que et jutja. No, no jutge. Me va cridar molt l'atenció que creguis en la justícia. No, en les lleis. La justícia estava mal escrit. Sí, en les lleis. Creus en les lleis. El codi civil, hi ha molts codis civil, però crec que si la justícia no és propera i és a tan llarg plaç, ja no és justícia. Quan a tu te surt els 41 anys, els 48, deixa de ser justícia. I si te donen una sentència als 14 anys, què dius? No és justícia. És que tens segut davant, li han donat una sentència als 14 anys. Sentència, ha dit, eh? No he dit judici, he dit la sentència d'un judici. Ja no hi és.
Teniu segut davant? Sí, crec. Però la meva pregunta és molt senzilla i al mateix temps és un poc així, com les que he fetes. Quin voldries tu que fos el teu epitafi? Jo crec que ho té molt clar, quin hauria de ser. La làpida, o la làpida, no entenc clara. Jo no he dit epitafi del cementeri. No he escrit això, jo. Bueno, però més o menys... No. Se'n va... No, Miquel, totes les preguntes que he fetes no és per després. Totes les preguntes que he fetes es farà. Bueno, però que m'agradaria jo, potser no ho són. Totes les que vulguis. Proper, va sobreviure, va estimar i dejó huella, crec que sigui un castellà empremta. És que ja la saia no estudiava en català, em costa una mica. Empenta. I va deixar. Empremta. Són les quatre coses que... Molt bé. Si són les coses que tu trobes, però jo l'epitafi no era de la làpida. Però ja te pots apuntar. No era de la làpida. No ho vaig apuntar, però no era de la làpida. No se m'ocorriria. Molt bé, però bueno, n'hi ha que ja tenen la cançó preparada el dia que se morin, que volen aquesta cançó i aquestes coses. Bueno, jo... És que no me'l fa pas mort. No, gens. Que vingui amb mi. No, havia llegit una mica de tots.
de cada un d'ells i bueno, no m'han sorprès massa. Sí que m'han agradat les idees que tenen, sobretot en Miguel Àngel, el seu tema d'art que crec que ha estat molt acertat i molt més. No li he pogut demanar menys si els ajuntaments ja han contestat a si faran tots una mica de poder tenir aquell patrimoni, però el que havia llegit d'ells pues, segueixen en la seva línia. Tot molt bé. Bueno, en principi estic molt content que m'haureu convidat i ser un poc sector d'aquí. I vaig triar uns participants que jo m'agradava i que conec, els que coneixia menys l'usuari i és que menys coses sé d'ell, que m'agradaria tenir qualque pintura seva. El dinar ha estat fabulós, ha estat tot 10 i els retrobaments aquests crec que ens ensenyen a tots a ser una mica més propers d'aquestes trobades que feim per tenir una amistat més i discutir de tots aquests temes que tots sabem o pensant en saber una mica. Pues que no ha de finalitzar mai, ha de seguir i constància i ànim biel perquè una vegada haver passat tots el segon acte hem de començar el tercer acte. Ha de ser per sempre. Molt bé, i enhorabona.